és un esdeveniment de renom mundial on s'enfatitza la cultura de tradició i la cultura dels pobles. El públic americà durant 15 dies va poder conèixer la cultura catalana. Hi van haver sensacions fortes. Ens en recordem tots. I quan ho sents dius, ens en recordarem sempre, no, el que vam viure allà, no?